Anant a una festa d'estiu a Noruega, dia 21, fent pràctiques per a Europa. He intentat fer una tuta de patates perquè cadascú havia de portar alguna cosa i jo volia fer una. Al principi quedava molt bé, se m'ha putxat molt bé, ho he fet tot molt bé, però al final ha acabat sent això perquè se m'ha enganxat i ha sigut un revolt, però no passa res. Després, abans d'anar a la casa, ens han portat a una mena de poblat que hi ha, que és una de diferents tendes d'artesanies, algo molt guai, i un típic poblat viking, no tan viking, sinó de grangers de l'època. M'ha agradat molt, i en aquest poblat hem trobat, a part d'aquesta estàtua, això, aquesta fantàstica cascada que m'ha flipat. Després, aquesta és la sopa que ens han donat, després hi havia diferents coses, la veritat és que estava tot molt bo i m'ha agradat molt. Aquest meló per resto, després hem baixat caminant perquè primer ens hem posat pel cotxe i demà més i millor, doneu-li a seguir petits agricultors. Això és el que menys m'agrada, fer pràctiques per Europa. Dia 21 fem pràctiques per Europa. Doncs avui el nostre dia ha començat podant tomaqueres i s'ha posat a ploure. Així que hem seguit podant les tomaqueres i emparrant-les també així i ja seguia plovent, però ràpidament hem anat a fer la parada i en aquell moment ha parat de ploure. I després hem estat desherbant això, que no sé el que és. I què és el que no suporto? Doncs això, que es fiqui a ploure, que pari, i en aquest moment estàvem retirant això i mentre que estava retirant l'últim tram s'ha tornat a posar a ploure, així que ràpidament hem tornat a posar. I això és el que no suporto, que es posi a ploure tan ràpidament, perquè hem parat tota la feina, hem tancat tots els hivernaders ràpidament, com a sobretemps hem fet pa. I demà, més i millor, doneu-li a seguir. Estic cansat que totes les meves tardes siguin iguals, per això mateix avui he anat però abans toca començar pel matí. Avui hem seguit igual que tots els dies, el que és desherbant amb una bonica amiga, perquè aquests dies s'està desherbant. Aquest és el meu fantàstic dinar d'avui, hem anat a revisar que les canyes estiguessin bé i hem seguit desherbant. Un cop que hem acabat, hem fet pa perquè el volia deixar preparat perquè en tota la tarda no estaria i hem baixat cap a Oslo, perquè sí, el nostre plan és la gran ciutat. Aquí estic esperant el bus, veient aquests barquets que algun dia m'agradaria pujar un, hem anat per lo que és el Carl Johnson, m'he agafat una hamburguesa que ha sigut com el meu berenar a dinar i hem anat aquí, que és un centre cultural, a veure una cosa. Hem anat a veure una pel·li que organitzava l'ambaixada espanyola per això de LGTBI, que és la que t'estoy llamando locamente, una pel·li que la veritat és que m'ha agradat molt, molt, molt. Això abans de la pel·lícula, això són algunes escenes, tampoc us faré un gran spoiler, això sí, és més cap al final, us juro que m'ha agradat molt i ara vull que vosaltres em digueu quins plans puc fer aquestes pròximes setmanes, perquè busco plans, no sé què més fer. Fins aquí el dia 22 fem pràctiques per Europa, doneu-li a seguir i comenteu. L'he cagat ben grossa. Dia 23 fem pràctiques per Europa, o dia 24. Per què dic això? Perquè si mireu en el perfil veureu que està mal numerat els dies, que hi ha 2 dies 21 i després hi ha un dia 22. Doncs l'últim dia 21, el segon, hauria de ser dia 22 i el dia 22 hauria de ser dia 23. Em vaig colar numerant. Ara hi ha dues opcions, borrar tots aquests dies mal numerats i tornar-los a pujar ben numerats o deixar-lo així i que sigui la nostra broma interna. Vosaltres decidiu als comentaris. I com veieu, després no hem fet gran cosa. Després el que he estat fent ha sigut una miqueta de moure unes safates, desherbar, he menjat una galeta i després he menjat la sopa de sempre. Així que, dit això, petits agricultors, comenteu, donar-li a seguir i demà més i millor. Us estimo molt. A veure si sabeu quin cultiu estem treballant. Fem pràctiques per Europa dia 25. Primer que hem fet ha sigut obrir els hivernaderos i estem treballant. A veure si algú mirant aquestes imatges pot saber quin és el cultiu que estic desherbant ara mateix. És un cultiu molt fàcil. I tan cansadets que estàvem després de tantes hores desherbant, hem anat a menjar. Després hem anat a tirar les bledes, que tocava aquesta malla apartar-la perquè no deixi créixer i al final desherbar una miqueta, aquestes calèndules, aquestes varetes que estan preparant no sé per què, i seguim desherbant aquest cultiu misteriós que heu de descobrir quin és. Després ho hem deixat tot, hem seguit desherbant perquè toca seguir desherbant i després ja anàvem acabant així a poc. Ara són 3 línies, les 2 ja són un altre cultiu i després això, ja estàvem super mega cansats, però ja tocava recollir aquests asientos que utilitza la gent per desherbar i després demà, molt més i millor, he anat a donar una volta i doneu-li a seguir petit agricultor i comenteu. Els agricultors us he de felicitar perquè ahir tots veu endevinar, era una pastanaga. Dia 26 fem pràctiques per Europa. Avui, com no, hem estat desherbant i estem desherbant una cosa diferent, aquí cansadets, i és això. A veure si algú sap dir-me què és força difícil, a mi també m'ha costat saber què era. Després hem estat aquest menjar que fem sempre els divendres, avui ens han fet una mena de truites, i després hem anat a plantar les varetes que vam fer ahir, que són de diferents sàlics i coses que es menjaven, aquí cansats com sempre, hem anat a agafar una viruta per ficar-li aquí, i després m'han donat per passar un cortacésped amb aquesta lavadora a una cosa del veí. I després ja està. Això és d'abans i demà molt més i millor. Doneu-li like. Acompanya'm un dia al meu llibre. Dia 27 fem pràctiques per Europa.
avui hem ficat una rentadora i hem baixat a Oslo, que estaven fent el Pride. La veritat és que, no sé, aquestes coses ni em fan ni em venen, però no sé. Però a veure si ens feia alguna cosa. Hem anat a veure que és un desfile, la veritat és molt guai, molts cotxes, això sí, al final m'he avorrit perquè he estat 3 hores veient passar gent i, amb tot el respecte, però m'he avorrit un poc. I després hem estat això, anant veient aquesta gent, el tractor, que a mi sabeu que m'encanten, és el que més m'ha agradat de tot, aquests pavos que pensava que trencarien això, també estaven els militars, aquests amb aquestes canoes tan xules. Després hem anat a passejar per on sempre, a tenda de souvenirs, m'he comprat una hamburguesa al 7-Eleven que he sigut al meu dinar, i després he anat a l'estació, com sempre, que m'encanta aquesta zona, per Carl Jones, com sempre, i demà molt més i millor. Fiqueu algun comentari que us sembla. Vosaltres sabíeu que si a Noruega agafes la teva motxilla i comences a pujar la primera pujada que vegis i comences a caminar tot recte, passes per uns bossos preciosos i una vegetació tremenda, amb diferents tipus de vegetació, et cansaràs molt, òbviament, unes baixades tremendes, però en el fons veuràs això, un llac preciós, un llac superbonic on tu et podràs relaxar i podràs pensar en les teves coses sense que ningú et molesti. Però a més amb una aigua preciosa i uns altres camins. I segueixes aquests camins un altre cop més recte, et arribaràs a un bus que segurament el més segur és que et porti a Oslo, a un bar on tu voldràs anar, però com no tens 21 anys no et deixaran entrar, així que et tornaràs a la teva granja, però compraràs un sopar al 7-Eleven perquè t'ho mereixes. Demà més i millor, petits agricultors. Avui ha sigut el dia 28, fem pràctiques per Europa. Doneu-li like, seguiu i comenteu què us ha semblat el vídeo d'avui. Fins un altre. Sento que els meus vídeos s'estan tornant massa repetitius, perquè sempre són jo traient herbes, sempre això. I la veritat és que no sé com seguir fent els vídeos, perquè sempre intento com... M'estic obsessionant pel tema de les visualitzacions, ¿vale? En el sentit de que sempre és el tema de anem a aconseguir més, intentar trobar hoods de no sé què. I al final crec que el que més em surt és el que esteu veient ara mateix. El que faig, que és treure herbes, perquè és l'únic que estic fent aquests dies, que és treure herbes. Que la veritat, sí, m'avorreix treure herbes, però m'està ajudant a una cosa, m'està ajudant a pensar, m'està ajudant a concentrar-me, perquè jo soc una persona que començava un projecte i el deixava. I des de que faig un mes treure herbes, me concentro a treure herbes. I em dóna temps de ballar, cantar, com esteu veient, perquè ballo, canto. Com un desig! Imagino, penso com fer vídeos, vídeos bons. I al final també aquesta experiència està sent això. Així que, petits agricultors, avui aquest vídeo, no sé, era una forma d'explicar-vos coses. Doneu-li like, comenteu què us ha semblat aquesta petita reflexió rara que us acabo de fer. Sí, avui era el dia 29. I no m'expliquis per què, però avui fa 30 dies que vam començar la història. Avui fa 30 dies que fem pràctiques per Europa. Abans de tot, vull que em fiqueu a comentaris quin és el vostre vídeo preferit o des de quin dia em veu seguir. Passaré llista. Avui fa 30 dies que vaig agafar un avió per arribar aquí, a Oslo, Noruega. A Oslo parlant un idioma el qual no entenc i anglès, que en el seu inici tampoc entenia i avui en dia fem el que podem. Però, da igual, això és el que es tracta. Vam vindre aquí per aprendre agricultura i estem aprenent més coses encara que l'agricultura. I el més important, que em vaig ficar el repte de fer vídeos cada dia. I mireu, petits agricultors, portem 30 dies. Pensava que no passaríem dels 10 i portem 30 dies. Crec que no seré el tiktoker amb més seguidors ni el vídeo més interessant, perquè tots els vídeos són traient herbes, però da igual. Però és això, la constància. I al final som pocs, però els que som valem la pena. I petits agricultors, tranquils, no és una despedida, queden més dies encara. No hem arribat ni a l'Equador ni al 50% del que serà aquesta sèrie, queden més dies per molestar, però crec que era important dir això. Demà més traure herbes, perquè avui és el que he fet, però això, petits agricultors. Espero que doneu-li like, comenteu, i si heu arribat per aquí, fins aquí, vol dir que sou els reals de lo de Borot. Més dies que seguim. Acompanya'm un dia traient herba, dic. Dia 31 fem pràctiques per Europa, dels agricultors. Traiem herbes com sempre i ja fa 31 dies, un mes just, el 2 de juny vam començar i avui som 2 de juliol. Hem menjat la sopa igual, hem desherbat, avui hem començat més tard. La sopa que ha estat de verdures super bona, que mengem tots els dimecres perquè és el dia dels voluntaris i els de granja fan sopa pels voluntaris i òbviament nosaltres també. I després li he preparat la bota
pel de la granja que m'ha dit prepara'm la bota, i com jo soc un expert preparant botes, doncs li hem preparat la bota amb uns ferments raros que fan de nitrogen i fòsfor, crec que és. Després li hem baixat la bota, però el que hem fet ha sigut deixar-li ja la bota soleta perquè li anava a aplicar ell. M'ha dit que no. I després m'ha donat aquesta escarda amb la rodeta per fer això que són porros. Ells fan raros els porros. I després ja havíem acabat el dia d'avui, així que demà més i millor, petits agricultors. Like, seguiu i tot, dia 31. Petits agricultors, avui no estem traient herbes, avui estem fent coses diferents. Dia 32, fem pràctiques per Europa. Sí, petits agricultors, avui hem començat amb alguna cosa diferent i ben d'hora. I després el que hem ficat és aquesta viruta de fusta, que bàsicament és per fer un mulch, on hem coixinat tota la vida, per la pastanaga, pel tema de les males herbes i la humitat. I després hem estat repartint aquí i hem estat un bon rato. De mentre també anàvem omplint la pila, que la veritat és que està una miqueta lluny. No ho he gravat lo lluny i tot cansadet hem anat a menjar aquesta sopa. I després hem estat parlant tot el tema dels pepinos. Petits agricultors, fiqueu-me els vostres comentaris. Vosaltres emparreu els pepinos? I vosaltres algun cop heu ficat lo del mulch? Vull saber, vinga, comenteu, que m'encanta que m'expliqueu coses. Dit això, petits agricultors, seguim emparrant, que la veritat és que hem estat quasi tota la tarda fent això d'emparrat, i després m'han donat una cosa dolentíssima, que no sé què era, una planta, un fruit super dolent. I dit això, petits agricultors, doneu like, seguiu, m'agrada, i amb aquestes supervistes, demà molt més i millor. Fins aquí, el dia 32, fem pràctiques per Europa. Com heu pogut veure al meu feed, porto tota la setmana traient herbes. Però de què serveix traient herbes? I hi ha formes de combatir de que no surtin? Una de les primeres coses és, ara esteu veient algun cultiu en aquestes imatges, i jo crec que el més important és que puguem veure el cultiu. I a part, també és veritat, pot treure nutrients a les nostres plantes, i més sent cultiu d'horta, que hi hagi herbes més grans, ens poden ser un gran problema. Vale, per exemple, en aquestes fantàstiques pastanagues ho podem veure molt clar. Ja estan desherbades, tot i que ara ja estan tornant a sortir herbes, però al primer estaven totes superpetites, com aquesta. I ara, mireu, han fet gran. Per què? Perquè tenen espai, no tenen ningú que les tapi i les faci una competència, i ara estan creixent superbé. Però quines maneres tenim de combatir les herbes? Doncs, òbviament, diverses maneres. Una ja us la sabeu, que és treure herbes de forma manual, perquè ho esteu veient. L'únic que el tema és que si no fas alguna cosa més, et tornaran a sortir herbes. I aquí entren diverses tècniques, com per exemple aquesta, que el que estem fent és desherbar tot i estem posant la mateixa herba que abans trèiem i la ficàvem en piles, doncs ara estem deixant el mateix camp, va veure si això fa que no creixi tanta herba, i sembla que de moment està funcionant suficient bé, tot i que aquest camp de plantació no ha sigut bo per un problema de la màquina. Després tindríem unes altres tècniques. Després tens això, aquestes malles que, com veieu, per on està el forat de planta sí que surt mala herba, però per dins, òbviament, la malla impedeix que surti, i això sí, ho has estat traient. Després hi ha uns altres biodegradables. Però la veritat és que per mi aquest tipus de biodegradables i tot això no m'agrada. A mi m'agrada utilitzar coses que ens donen la pròpia natura i que podem aconseguir molt més fàcil. Com per exemple aquí, que estem utilitzant escorça de pins. Per això estem fent una prova pilot per veure si funciona, i sembla que de moment ens està donant molt bons resultats. I després, òbviament, tindríem herbicides, però això d'aquí no parlarem. I parlant de proves pilot, aquest vídeo ha sigut una prova pilot d'explicar-vos coses diferents quan els meus dies són molt monòtons. Si us ha agradat, fiqueu-me un comentari, i també vull que em digueu vosaltres com feu el tema de les males herbes. Dit això, petits agricultors, fins aquí el dia 33, fem pràctiques per Europa. Avui he tornat a pujar un vídeo a YouTube. Dia 34, fem pràctiques per Europa. Primer de tot, vas al vídeo de YouTube, o si no, fas un comentari aquí dient que el anies a veure. Avui ens hem despertat, hem anat a Oslo a passar el rato, i hem passat una miqueta pels carrers. Segueixo tots els dies mirant per comprar-me uns auriculars que mai els trobo. Jo crec que me'ls compraré ja quan arribi un altre cop a Catalunya. I això. Doncs això, hem anat a fer un passeig per Oslo, ens ho hem passat bé, hem vist tot, i després hem tornat aquí a editar el vídeo que havíem d'editar, que és el vídeo de la setmana 3 a Noruega, tot i que ja porto com 5 o 6 setmanes. Però tranquils, que ara a partir d'ara, fins al dimarts, tindreu cada dia un vídeo per recuperar. I després la setmana que ve els vlogs. Això ja ho explico al vídeo. Si ens que tots veure el vídeo, petits agricultors, vinga, fins un altre dia.
Aquest edifici és l'òpera d'Oslo. I què penseu que he anat a veure? Però primer toca baixar, hem agafat el bus i hem arribat ràpid. Hem entrat dins l'edifici, que és xulíssim, xulíssim, i ja hem entrat a lo que és la sala per veure l'espectacle en si. I el que hem estat veient, òbviament, és un ballet. L'únic que no us l'he pogut ensenyar perquè no estava permès gravar, però sí el que són el tema dels aplausos, i hem estat 5 minuts perquè era superxulo. Ha costat en total unes 100 corones, que al canvi són uns 8 euros en 45 cèntims aproximadament. L'edifici de l'òpera és xulíssim i supergran, al costat del mar, i m'ha encantat. Després hem anat al Carl Johnson perquè hem anat a menjar a un restaurant com de street food i m'he demanat una milanesa, tot i que les d'Espanya estan millors. Tot superbo, i dia 35 fem pràctiques per Europa, demà més i millor. Això és el que menys m'agrada a Noruega. Fa 36 dies que vaig vindre a Noruega per fer pràctiques a una granja. I després d'aquest temps jo us puc dir que el que menys m'agrada és la temperatura. Però no que faci fred, perquè a mi el fred m'agrada, per això he vingut aquí, per no morir-me i no rostir-me al calor que fa Catalunya. És la pluja, que és que, per exemple, ara, fa un ratet s'ha ficat a ploure, he recollit tot perquè pensava que plouria molt i no ha plogut res, però és que hi ha dies que tu dius, avui no passarà res, i plou el diluvi universal, i després, els dies que plou, hem d'anar a l'hivernacle amb els tomàquets i tot això, perquè aquí no li diguis fer tomàquet en exterior, perquè per la temperatura no poden, perquè aquí lo raro és passar els 30 graus, que la setmana passada vam tindre una calor, tothom deia quina calor, i jo estava més bé que ningú, que als 30 no vam ni arribar. Però això, petits agricultors, però anem fent i tranquils que queda poc per aquí. Així que dit això, petits agricultors, demà intentarem que sigui millor, doneu like i feu el que vulgueu. Vinga, que vagi bé. El nostre territori es crema. Com sabeu, hi ha un incendi actiu a Paüls, Baix Ebre, Terres de l'Ebre, d'on soc jo originari, tot i que jo soc de Ribera d'Ebre. I hi ha un incendi actiu, el qual està cremant molt, i pobles de la zona, com pot ser Xerta, Aldover, on van tindre l'incendi a les portes del poble, i a més punts com Tivenys, on les flames van saltar a l'Ebre, que no és un riu petitet, és un riu llarg. Doncs això, i jo al final aquí podem veure que l'administració potser podria fer una miqueta més per ajudar a mantenir els boscos, ajudar que l'agricultor ho pogués fer, perquè hi ha molta limitació, i també estem veient que hi ha un gran problema de relleu nacional. Falten pastors, i després un altre tema és que ahir va haver un problema que, com tots sabem, el Servei d'Informació Català, TV3, per la nit no va fer ninguna informació, que van sortir influencers com pot ser Berti Au o Gerard Romero a tindre que fer la informació. Això ens ho hem de fer informar. Jo sé que jo des d'aquesta compte, que em seguiu 200 persones, no faré molt, però crec que és important la meva opinió. Ja per avui no volia parlar de ninguna broma ni ninguna cosa aquí, perquè a més està tocant alguna cosa de la meva zona i agrícola, perquè ja hi ha unes 3.000 hectàrees cremades quasi, a dia d'ara que estic gravant això, i a més pot entrar als ports, que si entra als ports agafem-nos, perquè ja ho dic que aquí costarà molt de pagar. Però això, que un dia es cremi Collserola i ja ho canviarem. Demà intentaré a veure si es pot fer ja un vídeo així de jijaja i això. Informeu-vos bé per Berti Au, que crec que és el moment la millor font que hi ha. Vinga, que vagi bé i fins un altre dia. La sopa noruega no té res a veure a la de casa. Tots els dimecres aquí es fa el dugnat, que el dugnat és una mena de treball voluntari que fa la gent que vol agafar coses de la granja. Per agafar has de donar unes hores de treball. I això es fa tots els dimecres. I, per exemple, ve la gent i ens ajuda a treure herbes. Què es fa quan s'acaba el dugnat? Els de granja fan una sopa. Una sopa que, com dic, és una sopa diferent, perquè la sopa nostra és amb pasta i el caldo, doncs mengen el caldo, però a més la verdura que han utilitzat per bullir se la mengen a la vegada. El que nosaltres podria ser més que ens ho solem menjar almenys a casa meva amb el que és la cardolla. Però està xulo perquè ens donen sopa. Per exemple, a mi avui m'ha tocat tallar el pa. Dit això, petits agricultors, demà farem vídeos millor. Tema incendi, ara, a hores d'ara, ja està quasi controlat i crec que estabilitzat ara que estic gravant aquest vídeo, o sigui que l'incendi tot bé. Així que dit això, petits agricultors, demà molt més i millor, doneu a seguir i vinga, que vagi bé. Ah sí, dia 38 fem pràctiques per a Europa. Vaig vindre a Noruega després que em treguessin el cor. Doncs sí, estic fent pràctiques aquí a Noruega, a una granja, com ja sabeu, les FCTs, i després que em passés tot això vaig anar i li vaig dir al meu tutor de les pràctiques. No puc estar aquest estiu aquí a Catalunya, me'n vull anar. I em va dir, vale, però tu has de buscar tu.
I així ens vam fer. M'ho vaig buscar amb el projecte Buffer, que el projecte Buffer és com una mena d'associació que connecta granges ecològiques regeneratives amb gent que vol fer voluntariats. I la granja d'aquí m'han fet un conveni, com el que fan les empreses normals, per connectar i poder convalidar. Jo ho tinc, o sigui, em compta igual que les pràctiques normals que vosaltres podeu fer, però us he fet aquí això. I em compta, i avui, dia 39, he acabat les pràctiques, però tranquils, que encara queden més dies. Que vagi bé, petits agricultors, demà més i millor. Demà ja sent un voluntari normal. Preguntareu, qui et va trencar el cor? Ah, sí, doncs el del projecte Erasmus, després que no me'l donessin, i per això no he vingut aquí amb un projecte Erasmus. Per culpa d'una oruga, tot este planter a la basura. Doncs sí, l'altre dia vam anar a plantar unes bàsiques, com pot ser colcale, coliflor i bròcoli, i en el mateix camp vam veure que tenien unes petites orugues, que en aquest cas és l'oruga de la bràssica, que el que fa és menjar-se tota la fulla de la planta, hasta matar la planta en molts casos. I en aquell moment el jefe va decidir que el que millor podien fer era agafar el planter un per un i descartar el que tingués, en aquest cas, la oruga o algun tipus d'ou, i aquest s'aniria a la basura, que quasi vam tirar voltant de 100 plantes, i les que estiguessin una miqueta menjades, però que no veiéssim, en aquest cas, l'oruga, les plantàvem separades. Al final vam plantar plantes, però jo no ho hagués fet així. Vosaltres com ho haguéssiu fet? El que jo hagués fet és haver plantat tot, així, això sí, potser una miqueta separat, i el següent dia i amb una persistència d'unes quantes setmanes hagués aplicat Bacillus thuringiensis, que és una cosa ecològica, és un bacteri el qual el que fa és matar aquestes orugues, que és molt eficaç. L'únic que en aquesta granja, en aquest cas, no volen aplicar res, siga ecològic o no siga ecològic. Així que, dit això, petits agricultors, avui ja és el dia 40, portem 40 dies ja fent pràctiques per Europa, i demà molt més i millor. Doneu comentaris.